seguirà passant, seguirem trobant-nos, tornar a començar per tornar a equivocar-nos. Seguirem creient que érem invencibles per seguir cantant cançons que ara ens descriuen. I seguiré fent veure que no enyoro racons del teu cos nu, racons que ara recordo. I seguiré creient que avui és possible que tornem a parlar, que tornaré a ser lliure. Serem l'aire que no ens vam saber donar, lluny de l'aigua, lluny d'allò que ens faci mal. Serem l'arbre que hem regat tots aquests anys. Les paraules seran fum a l'endemà. Passaran els anys i com si fos un altre